Bueno, hem arribat a Chinchero i anem a veure unes ruïnes. Falta aire. Eh? Que estàs buscant coca ja? Sí. Buscant carmels de coca? Sí. És que és una viciosa. Des que hem arribat aquí, que li dona la coca que no vegis. Coca-li. Tengo marcado en el pecho todos los días que el tiempo no me dejó estar aquí. Tengo una fe que madura, que va conmigo y me cura desde Venga, Sammy. que te conocí. Tengo una huella perdida y entre tu sombra y la mía que no me deja mentir. Soy una moneda en la fuente, tú mi deseo pendiente, mi gana de revivir. Tengo una mañana constante y yo una acuarela esperando verte pintado de azul. Tengo tu amor y tu suerte y un caminito empinado. Tengo el mar del otro lado, tú eres mi norte y mi sur. Hoy voy a verte de nuevo y voy a envolver en tu ropa. Susurrame en tu silencio cuando me veas llegar. Hoy voy a verte de nuevo. Bueno, ja hem arribat a les ruïnes de Pisac. Ja hem vist les ruïnes de Pisac i ara baixem cap al poble de Pisac a menjar alguna coseta i tornarem cap a Cusco. Ja haurem vist totes les ruïnes que hi ha al Valle Sagrado, quasi totes. Un bastant ràpid. Sempre van presses aquesta dona. I això que veiem aquí eren unes terrasses agrícoles que els inques a cada nivell tenien un clima, sí, com un laboratori.
a cada nivell tenien un microclima i feien experiments amb diferents tipus de plantacions, i calla ja que estic parlant jo. És que és un incordio. Parla ara. No? Que abans no em deixaves parlar, parla ara. Això resulta que és un laboratori. Què fan aquí? Explica-ho. Pues van fer diverses plantacions de patata, fruits de coca. Van portar, ara puc respirar. Va, tira. Quina passada, carinyo.